A la passarel·la de moda Lip 2015 pujaran 24 models. D'aquests, 9 seran professionals i la resta sortiran d'aquest càsting. La prova ha consistit a desfilar primer de manera individual i després en grups de 3 persones. Una de les característiques més valorada pel jurat ha estat la naturalitat. Buscam cares amables, buscam gent que sàpiga moure's els nostres vestits, perquè els vestits del Lip són vestits molt vaporosos, són vestits molt especials, el qual doncs, buscam també una miqueta doncs, una simpatia, una mirada de complicitat, mirem doncs, un poc gent natural que sàpiga desfilar. De les 29 models femenines que s'han presentat al càsting, se'n triaran 10 per participar en la desfilada i amb referència als models masculins se'n necessitaran 5 dels 11 que s'hi han presentat. Alguns ja tenen experiència en el món de la moda, però altres mai han pujat a una passarel·la. Així tot, els aspirants tenen nocions bàsiques de com desfilar. Mirando en un punto fijo y es todo recto, recta y caminando. M'agrada la moda Lip. Bueno, es que a part és la moda divisa, no? Una mica, llavors és clàssica. El mundo de la moda me encanta, me llevaron de la agencia y digo, pues un casting más. Y nada, nunca había desfilado antes en Lip, me han comentado que está bastante bien y por probar. Els models seleccionats cobraran pels drets d'imatge després de participar en la passarel·la de moda Lip que serà dia 6 de juny al recinte de Fires d'Eivissa.